Daniela, quina felicitat. Tu creus que els està agradant? Dona, que no els sents aplaudir? Perquè, no sé jo, jo crec que veig algú que està un poc dormit. Ja, pues jo tinc la solució. Més màgia amb la falla Xota Xota Domine Port. Modalitat individual. Cançó Baby Shark. Interprete los mini artistas de Xota Xota. It's the end of do-do-do-do-do.